David i Tomàs, dos artistes multidisciplinars de circ, han deixat bocabadats als assistents a l'espectacle inaugural de la prèvia del 8è Festival de Circ i Teatre a Ontinyent. Amb dos, components de la companyia italiana Collectif Lapso Circ, han presentat al Parc Vicent Andrés Estellers el seu últim espectacle, Obvio. Acrobàcies impossibles i arriscats moviments d'equilibri s'han combinat en una representació on els seus protagonistes han demostrat que són especialistes en la recerca de l'equilibri i la manipulació, sempre utilitzant objectes quotidians. Amb Obvio s'ha donat per inaugurada aquesta avantsala del Festival de Circ i Teatre, una novetat en la programació municipal que estava prevista per al mes de setembre, però que va haver d'ajornar-se a conseqüència de la gota freda viscuda setmanes enrere. En un principi ho vam pensar per a setembre, però també hem vist que de cara a lo que seria el pont del 9 d'octubre, pues la veritat és que està molt bé oferir activitats de carrer i quines activitats millor que esta prèvia del 8è Festival de Circ i Teatre del Carrer. I és el preàmbul, diguem, a un festival ja molt més ampli i més complet, en moltes activitats, a més que se preparen conjuntament en altres associacions de cara al Nadal. La programació continua aquesta nit amb Orquestra de Malabares i seguirà demà, Dia de les Valencianes i Valencians, amb Popvins a les 18:30 hores al Parc Mestre Ferrero i Aigua a la plaça de Sant Domingo a les 20 hores. La màgia del circ i del teatre ha envaït els espais públics de la ciutat. Ara sols queda gaudir dels espectacles que ens conviden a somiar.